Y ahora vamos con el hombre gris. Gràcies. Escolta, magnífic, no? Ah, a vosaltres. En directe. Fantàstic. Gràcies a tu per estar aquí amb nosaltres, no? Sí. Un plaer. És maquíssim. Manuel! Bueno, Manuel, moltes gràcies també a tu. El dimecres vinent tindrem un altre artista aquí. Un altre convidat. Clar que sí. Moltes gràcies, Manuel, per portar-nos aquests convidats de luxe aquí en el programa doncs, de la Olla, el programa que està amb vosaltres cada dia per tots vosaltres, vaja, de dilluns a divendres.